A la vora de la mar, cançó popular. A la vora de la mar n'hi ha una donzella que broda d'un mocador la flor més bella. Quan n'és a mig brodat, li falta seda. En veu venir un mariner que al mar navega. Mariner, bon mariner, si em porteu seda? De quin color la voleu? Blanca o vermella? Vermelleta la vull jo, que és millor seda. Vermelleta la vull jo, que és per la reina. Pugeu a dalt de la nau, triareu d'ella. Com dalt de la nau va ser, la nau feu vela. Mariner es posa a cantar cançons novelles. Amb el cant del mariner s'adormideta i amb els aires de la mar s'ha despertadeta. Mariner, bon mariner, torneu-me en terra, que los aires de la mar me'n donen pena. Això sí que no ho faré, que heu de ser meva. De 3 germanes que som, sou la més vella. L'una és casada amb un rei, l'altra és princesa, i jo, pobreta de mi, marinereta. L'una em porta vestit d'or, l'altra de seda, i jo, pobreta de mi, de sargil negre. L'una em va amb un colxe d'or, l'altra de plata, i jo, pobreta de mi, amb una barca. No en sou marinera, no, que en sereu reina, que jo solo fill del rei d'Anglaterra, 7 anys ja que vaig pel món per vos, donzella. Heu escoltat A la vora de la mar, cançó popular.